Senyora Armengol, fins ben entrat el mes de maig vostè va aplicar les majors restriccions i els majors retalls de drets i llibertats de tot Espanya. Fins arribant al punt que el Tribunal Suprem li va haver d'aturar els peus. I només unes setmanes després de que es produïssin les macrorestriccions, es produïen macrobotellots i festes multitudinàries mentre vostè i el seu govern, que no oblidem, són l'autoritat sanitària i s'encarregada de coordinar accions, contemplaven la direcció del vent i culpabilitzaven a tothom, menys a vostès mateixos, del desgavell que es produïa. Al mateix temps es celebraven macroconcerts amb 2.000 postadolescents a la plaça de Toros de Palma, autoritzats per vostès amb informes d'emergències que, si un se'ls llegeix, posen els pèls de punta. Avui ningú ha assumit ni la més mínima responsabilitat per aquells fets i d'aquells polvos obtinguérem un macrobrot de Covid amb 1.800 positius i més de 5.000 persones en quarantena a tot Espanya. Obtingueren també un confinament forçós d'estudiants, sí, en alguns casos mal educats i irresponsables, però que en cap cas justificava que vostès es votessin les normes fins arribant al punt d'autos judicials en contra, atacs a la justícia i imputacions d'alts càrrecs del seu govern. Obtingueren també l'increment més gran de contagis de tota la pandèmia i una imatge pèssima de Balears a l'exterior i a dia d'avui una temporada turística que està en molt seriós risc. I per si tot això fos poc, apareix el nom Franzina a uns papers manuscrits de temes a tractar amb el principal encausat a un cas de presumpta corrupció a l'autoritat portuària. I es coneixen reunions de vostè i l'expresident de l'autoritat portuària, reunions que es celebraren abans i després de la detenció d'aquest. Vostè va mentir als ciutadans de les Illes Balears, senyora Armengol. Per tot això li demanem que comparegués al Parlament i donés explicacions, però vostè vol continuar amagada en el búnquer del consolat i enviar els seus consellers a fer d'escut polític. Estar amagada, senyora Armengol, ja no li servirà de res. Molts dels ciutadans d'aquestes illes, cada vegada més, constaten que estem davant d'un govern de mala gestió, un govern de mala gestió esgotat i sense rumb. El temps de les excuses i la culpabilització dels altres s'ha acabat, senyora Armengol. Cada dia que passa és un dia menys que vostè seurà a la cadira del consolat. Li queden menys de 2 anys. Moltes gràcies.